Hola a tothom. Us llegiré un conte d'un llibre que es titula Contes infantils contra tot pronòstic, de l'Empar Moliner, que és una autora que a mi m'agrada especialment, que escriu per adults, però que va recollir en aquest llibre els contes que explicava la seva filla quan era petita i quan es van anar fent gran. I després les il·lustracions que hi ha en aquest llibre són de la seva filla, de la Ginebra. Espero que us agradi. He triat un conte que es diu L'homenet verd i l'homenet vermell, que és un homenatge als semàfors. Ella viu a Barcelona i llavors té al cap que a qualsevol criatura li agraden els semàfors i tot allò que li passa. Per tant, encara que sigui un conte per nens petits, penseu que també els contes per nens petits també són per nens grans i per adults també. Espero que us agradi. L'homenet verd i l'homenet vermell. L'homenet verd i l'homenet vermell viuen dins un semàfor de Barcelona. Saps què són els semàfors? Són aquells xupa-xups de 3 gustos que hi ha pels carrers de les ciutats. De maduixa, de menta i de llimona. L'homenet verd porta un barret. Sempre camina, perquè l'homenet verd surt quan nosaltres podem caminar. L'homenet verd fa aturar els cotxes. Sempre que surt, els cotxes s'aturen. En canvi, l'homenet vermell sempre s'està quiet, perquè quan surt, nosaltres ens hem d'aturar. L'homenet vermell ens fa aturar nosaltres i llavors passen els cotxes. També porta barret. Quan surt l'homenet verd, l'homenet vermell ja s'ha amagat. I quan surt l'homenet vermell, l'homenet verd ja s'ha amagat. No es troben mai. L'homenet verd, quan està a punt de marxar, s'encén i s'apaga, ara surt, ara no surt, fa pampallugues, ja no hi és. I ja surt l'homenet vermell. I quan l'homenet vermell està a punt de marxar, s'encén i s'apaga, ara surt, ara no surt, fa pampallugues, ja no hi és. I ja surt l'homenet verd. L'homenet verd i l'homenet vermell tenen sempre moltes ganes de jugar junts, però no ho poden fer gairebé mai, perquè quan un surt, l'altre ja s'ha amagat. Per dir-ho com els grans, no coincideixen. Per això, l'homenet verd i l'homenet vermell esperen que plogui. Quan plou, poden jugar. Saps per què? A la ciutat on viuen l'homenet verd i l'homenet vermell, que és Barcelona, sempre que plou una mica s'espatllen els semàfors. Encara que caiguin 4 gotes, o si plou una mica més, o si encara plou una mica més, o més, o si plou a bots i barrals. I quan els semàfors s'espatllen, no funciona. I com que no funcionen, l'homenet verd no es pot amagar, es queda sempre encès. I l'homenet vermell tampoc no es pot amagar, també es queda sempre encès. I es troben, i juguen, mentre tots els cotxes toquen la botzina, perquè els conductors estan enfadats. I contesten tots dos a la vegada, hola, homenet verd, hola, homenet vermell. I sempre que s'espatllen, tenen molt de temps per jugar, perquè els operaris triguen sempre molt a arreglar-los. Quina sort que tenen l'homenet verd i l'homenet vermell de viure en una ciutat tan divertida com Barcelona. No trobes? Recordeu, Empar Moliner, contes infantils contra tot pronòstic. Espero que us hagi agradat. Hola, bon dia. Avui explicarem el conte d'en Patufet. Vet aquí una vegada un nen que es deia Patufet. Era tan petit que havia d'anar cantant perquè la gent no el trepitgés. En Patufet va agafar el cistell que li va donar la seva mare i tot cantant va emprendre camí per portar el berenar al seu pare. De cop i volta va començar a ploure i va pensar: m'amagaria sota d'aquesta col tan gran. Però un bou es va menjar la col d'una mossegada i en Patufet va anar a petar a la seva panxa. I en Patufet, que no és amb tu, va dir la mare. No, on és en Patufet? Tots dos van començar a buscar en Patufet. Patufet, on ets? Patufet, on ets? Sóc
que la panxa del bou, que no hi neva ni plou. He sentit en Patufet, va dir la mare, és allà. I van donar menjar i més menjar al bou i es va tipar tant que va fer un pet. El bou es va quedar descansat i en Patufet va anar a parar als braços dels pares. I perquè no es tornés a emprendre, els pares li van fer un regal, un xiulet de color vermell.